En aquest vídeo de demostració s'explica com crear i penjar una contribució a una altra. En l'anterior vídeo hem vist com crear una nova contribució utilitzant aquesta icona. Ara veurem què fer si volem afegir una contribució al Knowledge Forum. Quan ja hem llegit les contribucions dels membres de la comunitat i hem triat a quina contribució volem respondre, fem un doble clic sobre aquesta contribució i anem a la icona de sota Build On. Llavors triem la bastida que volem i escrivim la nostra idea o teoria. Posem un títol i piquem a Contribute a sota de la finestra. La nostra contribució apareix aquí, apuntant directe a la pregunta d'origen. És una manera visual de representar les converses i flexible, perquè si es mou una contribució, la cadena es manté.